Estem en aquesta taula que ja és com una altra vegada està en petit comitè. Li hem posat un nom molt xulo que és Punt TIC Influencer, protagonista de l'oferta formativa per la ciutadania. I aquí el que tenim al final és un debat de com parlem des dels punts TIC d'aquesta forma de ser prescriptors de projectes com els que veurem ara, no? Primer comencem amb una breu presentació de cadascuna de les persones i dels projectes. Començarem per Més Digitals i després fem la UOC i jo tinc preparades unes quantes preguntes i espero que també la resta de persones que estem aquí a la sala puguem preguntar-nos moltes coses. O sigui que, Esther, quan vulguis tu, comences tu. Moltíssimes gràcies per convidar-me. Jo tenia una presentació i aniré molt ràpida perquè en realitat el projecte Més Digitals el presentarem entre la Laia i jo, llavors us presento una mica la part més rapideta, que bàsicament si aneu després per fora teniu aquests fulletons i això està molt sintetitzat aquí. Més Digitals és un programa que està finançat per la Unió Europea i com a programa finançat per la Unió Europea ve amb la seva marca i les seves virtuts i desavantatges. Catalunya complementa la inversió europea de manera que és una inversió de més de 20 milions d'euros en formació digital en un temps rècord que concretament era un any i mig i ara queda un any. Portem ja 6 mesos implementant-lo, ho hem aconseguit en 159 municipis, en col·laboració en molts casos amb un punt Òmnia o amb un punt TIC. Són cursos de 15 hores. Sí, igual si pogués passar les diapos així. Sí. Això, són cursos molt curts. Vam decidir fer-los amb un suport, amb una eina digital que estigués a l'abast de la ciutadania i concretament en la seva butxaca. Ens dirigim majoritàriament a persones més grans de 60 anys. Busquem, ho estem fent a tot el territori amb algunes excepcions per temes de contractació, però a tot el territori busquem persones que no tinguin prou competència digital per desenvolupar-se en el dia a dia. És a dir, que no podrien fer una gestió amb el seu ajuntament o no tenen la capacitat d'accedir a demanar cita al metge a través d'una eina digital o a consultar el seu expedient o a iniciar el tràmit d'empadronament a través de canals digitals o en el WhatsApp de la família es fan un lío tremendo i pateixen molt perquè tenen aquesta sensació de que estan exclosos del que avui en dia és el món de la relació, de la comunicació, de la informació. Busquem també, per suposat, altres col·lectius, perquè no és únicament un problema que afecta a les persones més grans de 60 anys, que també és la manca de competències digitals, és un problema entre el 15 i el 20% de la població. Per nosaltres el nostre mirall és làctic, que avui se n'ha parlat, i llavors estem treballant perquè la gent assoleixi un nivell proper al nivell bàsic. Són 15 hores, no ens fem gaires il·lusions. Hem necessitat de persones expertes que ens han ajudat a construir uns bons materials, que a més avui durant el networking m'he compromès a compartir-los amb les persones que ho demanin d'aquí a no gaires mesos. Ara ho estem explotant, els estem millorant i la idea és després socialitzar-los. Busquem referents en el territori on nosaltres podríem fer aquests cursos de 15 hores de manera gratuïta, presencial, en petits grups de persones que després vulguin o puguin acollir aquestes persones que han iniciat aquest itinerari i acompanyar-les en el món digital pel que queda la resta del temps. Per tant, Més Digitals podríem dir que és un programa que s'implementa en aquells espais on després hi ha una certa continuïtat, on nosaltres fem un esforç per encadenar-lo amb estratègies que s'estiguin desenvolupant al territori, perquè no sigui allò de mira, aquests han caigut, han fet un curs de 15 hores i després em deixen aquí a la gent abandonada i orfa. La xarxa Punt TIC en aquest sentit és vital, és estructural, és permanent
i és molt xula. Per apuntar-se la gent, la ciutadania en general, hem fet alguna campanya de difusió i per posar-lo fàcil hem dit trucar al 012, però en realitat ideal seria això, la Cati et dirà quin dia, a quina hora, t'oferim aquests cursos. Per donar-vos alguns detalls, fins ara hem pogut treballar en aquests 4 primers mesos d'implementació amb unes 4.500 persones. El 75% d'elles són persones que o bé no tenen estudis o tenen únicament els estudis obligatoris finalitzats. Hi ha, per tant, un altre 25% que tenen els estudis més enllà, o sigui, que han cursat estudis més enllà de l'ensenyament obligatori o que fins i tot tenen nivells universitaris. La bretxa digital és quelcom que és supertransversal. No hem pogut relacionar ni l'èxit en el curs ni la selecció de l'itinerari, que oferim 3, des del més senzill al una mica més avançat, sent avançat, tenir la capacitat de crear un àlbum de fotos virtual, que tampoc és que estiguem ensenyant a fer prompts d'intel·ligència artificial. No hi ha una relació directa entre el nivell d'estudis o la capacitat del sistema, o el fet d'estar ocupat, amb la selecció del curs més senzill o més complex, sent tots molt senzills. I dir-vos que l'oferta a la Generalitat la distribueix en funció de la demanda que hi ha al territori. Els territoris que més s'hi han implicat estan gaudint de més accions formatives que, si penseu com les podríem encabir en els vostres punts, .somnia.tic o els vostres ajuntaments, és molt bàsic. Ens dieu, ok, aquest dia em va bé, en aquest horari, i per aquest col·lectiu que ja tinc detectat, o anem a buscar aquell col·lectiu que mai passa per les nostres aules, que ens resulta més difícil. És al final una suma de complicitats. Aquí teniu una capturita dels 3 itineraris, que més ara, en funció de la diagnosi que hem fet, en aquests 4 primers mesos ens ha arribat clara demanda del tema de ciberseguretat. La gent gran necessita estar més protegida, necessita assessorament. Llavors ens hem inventat una 4a opció formativa que encara no hem tret en públic, vull dir que l'altre dia el conseller sí que la va anomenar en un acte que feia en públic, però que encara no hem ni fet públic el títol, però que bàsicament es tractarà de donar competències en ciberseguretat a les persones grans i a aquelles que més ho necessitin. I dir-vos que ens adaptem i que, òbviament, les persones docents quan van a l'aula, si estan a Granollers parlen dels recursos que hi ha a Granollers, si estan a Barcelona parlen dels recursos que hi ha a Barcelona, si estan a Sabadell parlen dels recursos que hi ha a Barcelona abans de finalitzar el curs. Tot intentant garantir que la gent que passa per aquestes aules, que gaudeix d'aquest finançament extraordinari de la Unió Europea, se sentirà acompanyada un cop finalitzi. Dir-vos que fem equip i això ho passem molt ràpid. Amb drets socials hem fet també conveni, o estem a punt de signar un conveni amb el Departament de Justícia perquè les persones que han estat víctimes de delictes o que són persones que són clients de les institucions penitenciàries en el moment de tenir un cert grau de llibertat i de poder anar a foros públics puguin gaudir d'aquesta acció formativa. Això és molt, molt important. Estem en complicitat amb tots els agents del servei penitenciari que dissenyen aquestes mesures de reinserció a la vida ordinària i aquest mes digital formarà part d'aquests programes. Estem en col·laboració amb el Departament d'Educació, que també ofereix els continguts que hem dissenyat de la mà de Blanquerna i de la UOC per fer aquests continguts que siguin potents i que òbviament queden caducats perquè quan avui fas un contingut demà ja caduca. I òbviament en complicitat amb l'Agència de Ciberseguretat, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades que ens ofereix com un cordó de seguretat si algú té qualsevol problema, s'han compromès a ser un element de protecció cap a la ciutadania i estem plantejant-nos cursos de salut en l'àmbit digital. I, òbviament, l'Agència Catalana del Consum també hi està implicada d'una manera o d'una altra. En presidència estem en coordinació amb la presidència de la Generalitat de Catalunya perquè ens ajuda a facilitar la inscripció de la ciutadania i també a través de les oficines d'atenció a la ciutadania, qualsevol persona s'hi pot inscriure a un curs de més digitals,
però aquestes accions són més col·laterals, perquè el que realment funciona és una persona en el territori que recomana el curs, que diu això et convé, que t'ajuda i que a més després es compromès d'una manera o una altra a continuar amb aquest itinerari. Pels que formeu part d'entitats locals, ajuntaments i consells comarcals, que sapigueu que també hi ha una manera d'establir un conveni marc amb nosaltres, una relació a través de Local Red, amb 3 bandes, que garanteix que Més Digital es pugui apropar a qualsevol municipi de Catalunya i que hi hagi una manera que els nostres formadors entrin als seus espais, equipaments públics i comunitaris per beneficiar la seva ciutadania. Més Digitals és un programa de la Generalitat de Catalunya en combinació i en col·laboració amb qualsevol agent que vulgui col·laborar. I això ho reflectirem a la comunicació que es faci a cada indret. Hem dissenyat uns cartells i uns díptics on hi ha prou espai per posar el logotip de l'entitat que ens ajuda, perquè entenem que si bé la Generalitat té el privilegi de gaudir d'un finançament, aquest ha de ser compartit i ha d'aterrar al territori d'acord amb les demandes del territori i les necessitats que tingui. I amb això finalitzaria i li passo la paraula a la Laia, que complementa. Gràcies, Esther, perquè ho has explicat molt bé i tampoc no sé si tenim molt de temps potser per complementar. Sí, d'acord, gràcies. Doncs, com dèiem, jo soc la Laia Girós, soc coordinadora del programa Més Digitals per part de Fundesplai. Nosaltres ens encarreguem de desplegar el projecte que acaba d'explicar l'Esther a les comarques del Baix Llobregat, al Baix Penedès i Garraf, i hi ha altres entitats i empreses que s'ocupen de la resta del territori. Com deia l'Esther, ha explicat molt bé el projecte, l'has explicat molt detalladament i també et vull agrair que ens hagis brindat aquesta oportunitat de participar en aquest debat i sobretot d'aquells que ja conegueu el projecte, que veig algunes cares que ja el coneixen, però sobretot aquells que no el conegueu, que entenc que veniu més d'aquesta xarxa Òmnia, de Punts Òmnia, etcètera, doncs dir-vos de per què és important aquest projecte, perquè molts de vosaltres som conscients que ja esteu fent accions de digitalització des de fa molt i molt de temps amb col·lectiu de persones grans o altres col·lectius amb els quals ja esteu treballant, persones que ja estan vinculades. Primer de tot dir-vos que sempre diem que per nosaltres és la major acció de digitalització que la Generalitat, crec, si no vaig equivocada, ha fet fins ara i no sé, espero que en un futur es torni a repetir i per tant crec que hi heu de ser, hi hem de ser des de les entitats que apostem per la formació al llarg de la vida. Fundesplai té una trajectòria en el que és la formació sobretot amb infants i joves i en intentar millorar la societat, per tant ens havíem de sumar també en el que és la formació amb d'altres col·lectius i a més també perquè teniu un compromís de trencar amb la bretxa digital, que és que precisament el que busca aquest projecte. I és en aquest sentit que crec que no us podeu quedar enrere o no ens podem quedar enrere des dels diferents equipaments i institucions que treballem amb aquests col·lectius i al cap i a la fi volem millorar la seva qualitat de vida i volem que estiguin vivint i inserits en una societat totalment plena. I això, malauradament, avui en dia passa per saber utilitzar el teu dispositiu mòbil. A més, són formacions, com dèiem, totalment gratuïtes, que pel vostre recurs no necessiten que hi poseu més enllà d'un espai. És a dir, nosaltres podem aportar el formador, podem millorar fins i tot els continguts o adaptar-los a les necessitats que hagueu detectat de l'equipament i complementar l'oferta ja existent que tingueu. I a més també el que estem detectant és que estem arribant a públic nou. I això és molt difícil avui en dia. Parlem de les campanyes de comunicació i la dificultat d'arribar, sobretot quan parlem de col·lectius de forma més segmentada, i per tant creiem que a través del Més Digitals és una molt bona oportunitat per fer-vos referents encara més en el vostre territori a l'hora de lluitar contra la bretxa digital. Jo crec que només per aquests motius ja és suficient important com perquè tots ens pugem al carro. Al cap i a la fi, la nostra intenció, i ho parlàvem l'altre dia quan preparàvem aquesta jornada, és d'establir una xarxa comunitària que ens ajudi a acompanyar aquestes persones en situació de bretxa digital. Ho deixaria aquí. Molt bé. Bé, fins aquí. Tot bé? Quantes i quants dels que esteu aquí consideraríeu que treballeu o viviu en un entorn rural? Podeu aixecar la mà? Molt bé.
I quantes o quants de vosaltres pensaríeu que teniu coneguts en un entorn rural? Sí. Molt bé. El que vulgui vostè. No hi ha una resposta per això. Molt bé. La nostra proposta i el que explicarem aquí neix de la inquietud d'una universitat, que és la Universitat Oberta de Catalunya, per donar una resposta a les bretxes territorials. Quan ens allunyem de grans nuclis demogràfics, econòmics, socials i culturals, com tots i totes sabeu, passen coses. És més difícil arribar als llocs, és més difícil fer gestions, és més difícil tenir connexions, etc. Llavors la preocupació que ens cremava una miqueta per l'experiència que tenim com a universitat de les persones que estan en llocs molt apartats o de difícil connexió era com podíem respondre a aquests reptes i d'aquí neix l'espurna, la llavor que ens porta a desenvolupar un programa que li diem UOC Rural Digital. Per què un programa que li diem Rural Digital? Perquè una d'aquestes bretxes és evidentment la connectivitat, l'adopció de la tecnologia i els usos d'aquesta tecnologia. A mesura que ens allunyem de grans concentracions de població, les gràfiques d'adopció i d'ús de tecnologia cauen bastant en picat. També hauríem de veure que segurament són dades d'uns anys enrere perquè la connectivitat ha actualitzat moltíssim. Ara ja no passa allò tan clàssic de que la gent no tenia cap manera de connectar-se, s'ha solucionat bastant, per tant, aquestes dades aniran compensant. Però, efectivament, és a dir, el món territorialment apartat té una adopció més baixa de la tecnologia i aquesta era la preocupació a la que volíem donar resposta des de la nostra feina. Al món rural la gent viu en carrers, viu en places, en edificis que són cases i blocs de pisos i les vaques no van pel carrer tot el dia, perquè ens hem trobat amb persones que quan els expliquem el nostre projecte ens diuen és que vaig anar a viure al món rural i visc en un bloc de pisos. Dic, clar, què et pensaves, que viuries en una masia del segle XVIII? Estava esperant a tu. El món rural és el món. Per tant, hi viuen moltes persones i en situacions igual que les que vivim en ciutats més grans i mitjanes. Però ens semblava que havíem de donar una resposta. Com ho vam fer? Vam pensar en un programa basat en una utilització de la tecnologia i, per tant, en una capacitació per un ús actitudinalment reflexiu i crític de la tecnologia. De manera que les persones que passin per aquest tipus de programes surtin reforçades no només amb un ús pràctic i utilitari d'aquestes eines, sinó amb una perspectiva crítica, saludable i segura del que els pot passar. No anem a ensenyar més usuaris de TikTok, que no fa falta, anem a ensenyar usuaris conscients, usuaris i usuàries conscients d'eines que són molt útils per al nostre dia a dia. I això ho posem en un programa que finalment, agafant 4 de les àrees principals del DIGCOM, em sembla la versió 2, situant-les a un nivell bàsic però per sobre de l'adopció de dispositius. I amb això què volem dir? Que tenim una complementarietat i segurament apareixerem aviat en les relacions dels dos programes mútuament, perquè nosaltres com a universitat oberta que funcionem en línia no tenim la capacitat d'anar a ensenyar a persones a engegar i posar en marxa dispositius. Per tant, el nostre punt d'entrada és a partir de que sabem fer usuaris, contrasenyes, correus electrònics i, per tant, necessitem aquest punt de partida. Però, en tot cas,
Són 8 cursos que treballen tot un conjunt de competències que se situen a un nivell fonamentalment bàsic. Amb quines característiques? Bàsicament, molta flexibilitat. Aquest és un programa que podem dir que des d'aquest mes de juny fins al mes de març de l'any vinent està obert de manera permanent, perquè de fet comença una edició nova cada primer dilluns de mes, de manera que la persona es pot enrolar a la iniciativa en qualsevol moment i caurà en una edició en la següent, però estarà fent el curs de manera immediata des del primer dia de matrícula i mentre ho necessiti, perquè tenim flexibilitat absoluta per fer el cercle per l'altra banda. Gratuïta perquè està en el mateix terreny, fons Next Generation, formació en competències digitals, per tant, som germanes o cosines germanes, i ho fem amb un model que és el de la Universitat Oberta, que per fer-ho molt ràpid agafa la persona que té inquietud en estudiar i la situa al centre i li dona el màxim protagonisme del seu procés d'aprenentatge. I això és així, és a dir, la persona no té classes magistrals, no té un guiatge totalment absolut, sinó que ha de ser capaç de portar un granet d'inquietud de les seves necessitats perquè el curs li funcioni. Què vol dir? Que la persona tindrà uns materials, tindrà un acompanyament que ara us l'explicaré, seguirà un curs, però si aquella persona aporta una inquietud personal com un projecte que volia fer, una cosa que li faltava per acabar, com fer que la seva família estigui millor connectada, com participar en no sé què, allò li servirà molt més perquè aquell serà el seu aprenentatge. I a partir d'aquí, amb un acompanyament per part de professorat expert, acostumat a treballar en xarxa, fer capacitació digital arreu del país i amb una mentorització digital rural que té un punt d'interessant en el sentit que la persona se sent connectada a una xarxa de persones que comparteixen les mateixes inquietuds, projectes nous, dificultats, etc. I finalment, una certificació de doble nivell, molt pràctica. Si superes la primera part del curs, t'emportes el certificat bàsic, diguéssim, d'apte, i si li poses un plus, fas això de posar-li les teves inquietuds i els teus projectes, en el fons el que acabes aconseguint és fer 25 hores, que és un crèdit universitari, que és la paraula màgica en el món universitari, que se't posa a la teva motxilla i que per tant et dona una medalla i un reconeixement quan un dia estiguis fent una titulació universitària. Això compta a més amb un test inicial que recomanem fer, que recomanem que conegueu i que s'assembla molt a la metodologia dels testos que s'han explicat i que no és com un test de les revistes del cor ni com els que trobareu a internet fàcilment. És un test que us farà reflexionar sobre allò que feu amb competències digitals, que us plantejarà preguntes una mica més complexes, us portarà 30 minuts fer-lo, però també us donarà uns resultats qualitatius rellevants que podreu fer servir o no. La flexibilitat per a aquest tipus de cursos a l'hora d'apuntar-se després és molt alta, es pot passar d'uns cursos als altres de manera molt fàcil, per tant no... Però el test és una bona eina que recomanem. I finalment la proposta formativa, que la mostrem amb una olivera digital que ens fa molta gràcia explicar, que té quatre tiges o quatre grans vasos que pugen des de les arrels cap a les fulles. En el primer hi tenim entendre la xarxa, entendre el digital, saber-nos moure per aquest entramat d'informació, saber distingir, ho sabeu vosaltres quan una informació és correcta o no? Una anècdota molt ràpida. Vaig respondre una enquesta d'una companya que estava fent un treball sobre notícies falses
I quan la vaig acabar de respondre vaig agafar una emprenyada perquè no sabem res de les notícies que ens trobem a les xarxes, la meitat poden ser falses. Com treure profit d'aquesta informació, però no només per això, sinó perquè podem tenir interessos. Potser estem desenvolupant una petita iniciativa empresarial, de negoci, de creixement professional, i saber com trobar informació rellevant és molt útil, molt més del que ens pensem. Saber treballar amb recursos. Quants de nosaltres se'ns passa a posar les versions en els documents? Treballem tot el dia connectats amb els ordinadors engegats i destrossant-nos la vista i encara no indexem els documents, no posem versions, no els guardem en carpetes ordenades que puguem compartir amb els nostres companys i companyes. Com compartim tots aquests recursos, com col·laborem i compartim amb altres grups de persones que poden compartir projectes amb nosaltres. Ho fem bé? Reflexionem una mica perquè se'ns passen moltes coses. La part saludable, clau. Anem amb confiança, anem amb seguretat, anem de forma saludable per la xarxa, que sempre anem estressats amb 50.000 finestres obertes, consultant coses que no sabem si ens han obert cookies, que no sabem què ens ha passat, que no sabem on hem deixat les dades, o quina presència volem tenir a les xarxes. És que les coses ens venen donades i no sabem ni per qui, però allà ens les trobem. Els aspectes de salut, és a dir, gestionar-nos la nostra salut. Els que esteu en entorns més rurals ja sabeu una mica el pa que hi donen, que és d'una complexitat raonable, però això ens obre la porta a entendre administració oberta, aspectes de com ens administrem amb determinats serveis, fins i tot contractació amb empreses, etc. I després les eines d'impuls digital, que són les més critaneres, tots aquestes ens fan gràcia, aniríem tots aquí ja a fer servir perquè sembla que són les més finalistes i les més instrumentals, però totes les altres ho són, que són les eines que ens ajuden a aspectes de professionalització i eines molt concretes que ens ajuden a desenvolupar directament petites iniciatives de negoci, o grans o incipients. Sembla que no em deixo res, potser passem... Aquesta és una manera més quadriculada, mai millor dit, d'ensenyar-ho, però em sembla que l'Olivera ho exemplifica més i podem passar, em sembla que només queda l'edició, perquè veieu el que us deia amb una visió tan grisa i tan avorrida, però que les edicions estan obertes permanentment i per tant... I tot això, i ara pot saltar aquesta diapositiva tan horrible i ho deixem sense o al començament, tot això només ho podem fer si ho fem en col·laboració amb totes les entitats que estan en el territori. Quan nosaltres ens hi vam posar, vam fer una llista de 200 col·laboracions per poder dur a terme això. Ara portem un mes i mig dels cursos en marxa i portem relació amb més de 1.000 entitats, perquè és l'única manera de poder arribar a tots els punts. Què ens ha passat? Que no n'hi ha prou amb establir relacions i que la gent ens envia un correu i ens posa a les seves xarxes, que és molt interessant i que ho agraïm molt. En quina fase ens trobem ara nosaltres? Que hem d'arribar a relacions més significatives. I aquí és on entra la tasca de xarxes com les que avui ens reunim aquí, que és persones compromeses amb el seu dia a dia que van molt més enllà de publicar un contingut o d'enviar un correu, sinó que atenen persones cada dia, que es troben amb necessitats cada dia, etc. Per què? Perquè el pas següent que ja veiem nosaltres amb això és reformulem junts la manera com traslladem aquestes competències. És a dir, nosaltres amb aquest programa encara podem treballar fins al març de l'any vinent, fins que s'acabi el març. Per tant,
és que ja estem obrint una finestra perquè tot el que fem a partir de setembre sigui reformulat en funció de necessitats que ens hem trobat de veritat sobre el territori, perquè parlant amb gent que ens hem trobat avui aquí no passa el mateix a Pont de Suert que a Santa Bàrbara al Montsià o que a l'Empordà o que en un poble del Baix Llobregat. Per tant, nosaltres el que volem és escoltar i escoltar molt i respondre poc. Molt bé. Sí, ara sí. No, doncs agafant aquest fil, no, que ja una mica ho apuntes, aquests interpreto que serien els grans reptes, no, de com arribem per la diversitat de públic, la diversitat d'espais, com voleu compartir amb nosaltres ara que teniu aquest públic aquí per fer-lo partícip, no? Per compartir amb ells com aquestes propostes que nosaltres heu llançat des d'aquí poden tenir un paper fonamental des dels punts TIC i els punts Òmnia. Doncs nosaltres, com us comentava, en aquestes 4 comarques on gestionem el projecte hem d'arribar a uns 77 municipis que hi ha en total i és com comentàveu, que són municipis molt diversos, és a dir, tens municipis molt grans com Cornellà de Llobregat amb 90.000 persones, si no recordo malament, i altres municipis del Penedès, que tinc avui aquí la companya que gestiona aquests municipis l'Eva del Penedès, que realment estem sorpresos de com podem arribar a fer una formació en competències digitals i ens estem en sortint. Creiem que la millor manera d'apropar-nos és precisament trobant aquests prescriptors que parlem a nivell territorial i aquests prescriptors mal anomenats influencers avui en dia, no deixen de ser aquelles persones que treballen ja en el territori i ho són des dels seus serveis i des dels seus equipaments. Ho poden ser des de la xarxa Òmnia, com hem comentat, però també pot ser aquella dinamitzadora comunitària que està treballant amb gent gran al municipi de Subirats, o pot ser la bibliotecària o el bibliotecari que cada dia veu els mateixos usuaris que van a llegir el diari a la seva biblioteca, ho pot ser també la persona del bar, del casal de gent gran, que cada dia veu aquestes persones i que cada dia li expliquen ostres, mira, m'ha sortit això aquí al mòbil i no ho clico perquè em fa molta por, perquè un dels principals problemes que ens trobem amb les persones grans és la por a fer-ho malament. Per tant, la xarxa és molt completa, no només des d'aquelles persones que tenim o que gestionem serveis des de les administracions, sinó també ho són totes aquelles persones que complementen aquesta actuació. Per tant, tots i totes al final tenim algú nostre a prop que pot necessitar d'aquesta formació en el cas dels més digitals, ja sigui perquè és una persona gran que s'ha incorporat més tard a l'ús de les noves tecnologies o ja sigui perquè coneix o té grups o porta grups fins i tot de persones joves. I una cosa que s'ha anat comentant en el debat de la ponència d'obertura d'aquesta jornada és precisament la necessitat que tenim de formar les persones joves també en competències digitals. Nosaltres mateixos com a Fundesplai treballem amb joves en situació de risc i ens trobem com saben utilitzar el mòbil per enviar whatsapps, per mirar TikToks, però quan els poses a treballar no saben utilitzar un correu electrònic perquè mai han fet un e-mail ni necessiten escriure un e-mail perquè ells es comuniquen per WhatsApp, no han utilitzat mai el Teams perquè en les feines que han tingut normalment no han utilitzat el Teams. Per tant, hi ha un públic molt, molt gran que necessita d'aquestes formacions, així que no podem més anar a tocar un actor de la xarxa, sinó que hem de ser conscients que tots i totes segurament coneixerem algú que necessita d'aquesta formació. Sí, jo crec que no repetiré el que s'ha dit a la sessió inicial, però el repte ha quedat perfectament establert damunt de la taula. Des del nostre punt de vista ens agrada, ens il·lusiona i pensem que humilment com a entitat que ens dediquem a la formació de persones al llarg de la vida amb un esperit crític i reflexiu, ser part d'un entramat del que molts de vosaltres formeu part o lidereu perquè esteu a peu de carrer amb les vostres entitats, que treballa de valent per
per situar un punt d'espurna crítica reflexiva en l'ús d'aquestes competències i després, evidentment, afavorir aquestes competències, però aquest primer punt de connexió amb una mirada que saber-nos generar aquesta pregunta amb les ciutadanes i ciutadans joves, per exemple, els joves amb edat d'institut que s'ha comentat, és a dir, tecnologia tot el dia, però després a l'hora d'utilitzar-la de manera útil, pràctica i reflexiva per a l'estudi, molt complex tot el tema. I així anem descobrint possibles projectes i línies de treball. Hi ha una iniciativa maquíssima de Masquefa aquí a la Fira d'Entitats que ajunta joves d'edat d'institut amb persones grans i que fan una labor fabulosa. Afavorir aquest tipus de descobriment de necessitats perquè ens apropem a la tecnologia amb una visió competencial molt més àmplia. És a dir, hem de pensar que fer persones competents en ús de tecnologia és fer persones competents en molts àmbits de la vida que no són estrictament instrumentals per l'utilització d'aparells, que també s'ha dit, però em sembla que hem de trobar aquesta manera d'explicar-ho perquè és la manera que connectarem amb aquest públic i llavors saber cooperar juntes i junts per arribar a aquest públic i saber escoltar també aquestes persones, perquè de vegades els hi fotem el rotllo directament sense veure quines són les seves necessitats. Sí, jo crec que quan passen coses com aquestes, i ahir hi havia una jornada sobre fons europeus a casa nostra, a la Generalitat de Catalunya, i ja ho deien, i veia els pits ben orgullosos de la muntanya de milions d'euros que han arribat com a conseqüència d'una situació molt crítica, que va ser la pandèmia, amb aquest pla de recuperació i resiliència, i tota aquesta inversió tan important. I jo crec que la reflexió està en això. Això era una inversió, perquè una inversió funcioni bé ha de recollir fruits. I en aquest sentit, almenys des de la Generalitat de Catalunya, hi ha molta preocupació per veure què passa després de, quan això s'acabi, quan aquests diners, quina capacitat tindrem d'haver permeabilitzat el territori, d'haver capil·laritzat adequadament aquesta inversió, d'arribar als ciutadans qui ho necessiten. I en aquest sentit, nosaltres estarem col·laborant amb IDOSCAT, que també hi ha l'Alba per aquí, que no l'hem mencionat, per fer, en col·laboració també amb la UOC, per fer una petita recerca i veure, bàsicament, si aquesta inversió ha funcionat. I nosaltres endevinem que la resposta serà sí, allà on hem aconseguit implicar un agent local al qual hem pogut ajudar amb una mica d'esforç per part nostra per formar ciutadania, però també per escoltar-lo, detectar les necessitats. Això és una cosa que la Laia, quan ens trobem, sempre ho posa a la taula, de dir, és que hem de trobar aquella persona al territori que ens pot comunicar què necessita el territori, que nosaltres li podem oferir el que tenim en el catàleg, per tenir també aquesta capacitat de redissenyar, adaptar-nos, moure una mica, igual descartar aquella part del temari que allà no és tan important perquè el que s'estan dient és tal qual pasqual. Llavors, en aquest sentit, privilegiada la Generalitat, que ha tingut l'oportunitat de comptar amb entitats com Fundesplai, que tenen aquesta capacitat perquè venen de treballar-ho molt. També tenim per aquí una persona de NASCOR que també dirigeix el projecte a Girona i està a la Fundació Pere Tarrés, que crec que deuen estar fent tallers en alguna d'aquestes meravelloses sales. Crec que aquí estarà l'èxit d'aquest programa, en aquesta capacitat d'impactar realment en el territori més enllà d'aquests fons. I amb això ens centrarem i jo crec que aquí està la gràcia també, en fer-nos creïbles quan anem a un ajuntament, quan anem a un punt òmnia, de dir, en sèrio, que això va d'això. Això va de compartir els recursos que tenim ara i de pensar conjuntament aquesta estratègia per la societat digital que volem tenir a Catalunya.
No, molt bé. Tenim moltes més preguntes preparades, però crec que no volem monopolitzar des d'aquesta part d'aquí i potser podem intentar que algunes persones també, com hem anat fent aquesta crida de les persones que també estan en projectes col·laborant amb nosaltres, que puguin tenir una part de participació a la taula. Jo ho deixo, vaig fent, però que si en algun moment creieu... Ah, mira, una espontània. Vinga. No sé si sóc molt espontània, però reprenc el fil d'abans i ara que us sentia parlar i que he tingut el privilegi de poder participar en els dos projectes, sí que penso que tots els que estem aquí tenim el mateix objectiu, que és digitalitzar la societat catalana el millor possible per ser competent en totes aquelles parts de la seva vida, des de l'oci fins a la professió. I jo sí que ara veia, i ho deia aquest dematí, crec que ens hem de complementar, perquè com dèiem abans i quan parlàvem pels passadissos, hi ha tants projectes de digitalització, no sé què, i que tots són subvencions, subvencions i subvencions, que si no som capaços, jo penso avui aquí, de trobar la part potent de cada projecte que pot complementar l'altre, jo ara estava posant-me en visió wok, ara faré un, i pensava, clar, nosaltres no arribarem mai personalment a les persones, personalment vull dir face to face, o molt poc, però en canvi vosaltres esteu amb les persones, i sabeu aquelles persones, abans discutíem amb un altre company de dir quina diferència hi ha entre el més presencial i el més online, doncs que, per exemple, jo entenc que el més presencial té una dimensió social que l'online no la té i potser tampoc és l'objectiu, i en canvi l'online dona una flexibilitat, una modularitat, una sèrie de coses que la presencialitat no dona. I jo estava pensant entre mi, tots vosaltres que esteu en punts Òmnia, en punts TIC, etc., sou els que rebeu a possibles usuaris que igual aquella acció que teniu ja síncrona tal no encaixa, però en podeu oferir una altra. I nosaltres rebem usuaris que no són competents per fer una formació totalment online, perquè no han superat el saltet aquell que cal per estar en una plataforma digital. Llavors, jo crec que és en aquest flux que ens hem de moure perquè cada formació, cada persona i cada lloc té unes qualitats que serviran per un ciutadà i no per un altre. Llavors, jo crec que avui és el moment de fer aquests fluxes perquè entre tots, perquè sols no aconseguirem res, entre tots siguem capaços de fer una bona digitalització a la nostra ciutadania. I no hi ha cap formació millor que l'altra ni cap formació més... No, hem de formar a cada un amb la manera que li encaixi i amb aquelles competències que necessita. I amb això, com també deia una companya meva de la taula aquest dematí, hem de ser flexibles, adaptables i hem d'estar intercomunicats. Perquè jo que a mi em va bé no li va bé a l'Ester, i jo que a l'Ester li va bé a mi no em va bé amb ell. Però l'objectiu és que tots arribem a tots. No sé, jo ara ho estava visquent com un privilegi, de dir estem tots aquí i tots volem el mateix. I per tant, és que ens hem d'arremangar. Pertany a la xarxa ja és un privilegi, o sigui, això és un luxe. Això ja ho sabem els que estem a la taula i els que participem des de fa molt de temps. Contesteu per aquí, si voleu. Sí, absolutament. Has de marxar... D'acord. Vull dir que marxa no perquè no vulgui escoltar, sinó perquè ha de marxar. Se m'ha anat una mica del cap per on volia lligar-lo, però volia dir que hem d'ampliar la conversa en la mesura que sigui possible. I per tant, abans que se'ns acabi el temps avui, dir-vos que aquí estem, està la Laia, està el Jordi, està l'Anna, està l'Olga, hi ha diferents persones a l'equip de Més Digitals amb moltes ganes d'escoltar i ampliar la conversa, que a vegades sembla que són molt poquets els que estem sempre en aquests espais, en aquestes cadires, construint els programes. Almenys el programa Més Digitals des de la Generalitat de Catalunya té moltíssimes ganes de socialitzar-se, de transformar-se,
de canviar si és necessari, d'adaptar-se a cada una de les realitats. No vull deixar de dir, i és una llàstima que el Francesc està acompanyant a la Montse i no m'escoltarà, però el programa necessita professionals també, són diferents les entitats socials, empreses socials o de les altres que estan buscant professionals per això, per fer arribar el programa a tot arreu de Catalunya. A vegades sembla que hi ha prou gent digitalitzada en capacitat o hi ha prou persones docents i no és així, ens falten docents amb làctic i una competència de parla catalana suficient com per anar pel territori i fer aquestes formacions. Per tant, és un problema, al final a Catalunya estem intentant atacar i compensar una realitat multiproblemàtica, la falta de talent i de professionals prou formats en l'àmbit digital, en capacitat d'impartir, en el nostre cas, però també forma part de la indústria, i això ho deia la directora aquest matí, però també la capacitat de captar i d'interrelacionar-nos a nivell territorial de manera que ens adaptem al que es vagi necessitant. És veritat que hi ha molts programes que intentem combinar-nos i coordinar-nos, però al final hem d'ampliar la conversa al territori i implicar cada vegada més agents. No sé, per dir-vos, l'administratiu que atén la finestreta del CAP per donar la cita al ciutadà que no pot fer-ho per internet, també pot ser un agent prescriptor d'aquestes formacions que al final no deixen de ser bàsiques, d'aquest curs que vosaltres teniu en salut digital i que jo aprofito, no ho havia dit, però ja anuncio que també treurem formació presencial sobre les eines de CatSalut i de la salut digital. Aquesta persona que està allà en aquell tauler també pot ser un prescriptor dels cursos, també pot encaminar-los cap al Puntic, hem d'ampliar la conversa. Sí, si voleu. No, per complementar, a nivell de xifres estem parlant que Més Digitals ha d'arribar a 90.000 persones. És una xifra superelevada. I el millor de tot és que és una xifra real, que això l'altre dia li comentava a l'Ester. Al principi tu quan veus la xifra dius, vols dir? I quan t'hi poses dius, ostres, doncs sí. Hi ha moltíssima gent que té aquesta necessitat. I referent als contactes que comentàveu, justament fa poc estàvem fent una mica de visió més global d'aquests 6 mesos d'inici del Mes Digitals i nosaltres com a entitat hem fet 500 contactes a les nostres 4 comarques d'entitats i equipaments que els hi hem explicat el projecte, amb alguns ens hem sortit més, amb els altres ens hem sortit menys, però que tothom quan li expliques el programa realment diu, ostres, doncs sí, és una necessitat i és positiu. I això ho comento perquè, sobretot, ho hem de veure des d'una visió complementària, que és el que avançava la intervenció, no recordo el nom de la Montse, que gràcies a aquesta voluntat des de totes les administracions, equipaments, serveis, etc., de posar remei a aquesta situació, s'han iniciat moltes iniciatives. Hi ha moltes iniciatives que el que pretenen és millorar les competències digitals, trencar la bretxa digital. Avui se'n presenten 2. Cada ajuntament potser podríem dir que en té una fins i tot, depèn de l'Ajuntament, òbviament, i de la capacitat que tingui aquest Ajuntament. I el que volem al final amb el Més Digitals és complementarietat. No volem substituir aquelles iniciatives que ja existeixen, sinó arribar encara a més gent, perquè hi ha moltes persones, i això ens ho estem trobant, que sí que estan vinculades a serveis, però hi ha moltes d'altres, sobretot persones grans, i és un tema que amb el Quim també del meu equip ho parlem molt, d'aquesta soledat no volguda, de persones que no estan vinculades a cap servei o molt poc i no hi podem arribar. I aquí és on hem de picar més pedra, perquè aquella persona gran que ja va al casal de gent gran o ja fa les activitats de la gent gran de l'Ajuntament o aquell jove que està vinculat a un recurs X de joventut, etc., doncs és més fàcil arribar, però és que hi ha un gruix molt important de població que estan dins d'aquests 90.000 persones, que és el nostre objectiu, que necessitem de prescriptors a nivell territorial per arribar-hi, perquè si no, no ens en sortirem. Amén. Sí. Crec que heu anat parlant com de quin és el paper del Puntic,
de prescriptores, de les possibilitats que tenim, de les oportunitats també de continuïtat i de futur d'aquest projecte, tant siguin més digitals com que han vingut com la UOC Rural, com que han vingut com el que estàvem treballant en el territori, amb els punts TIC, amb els punts Òmnia, ja era una part molt important. Del que tenim ara és una sistematització, una voluntat d'arribar, d'estendre'ns a tota la població i després, aquesta continuïtat, aquests 500, aquests 1.000, viceversa, contactes que ja ens han permès teixir aquesta xarxa i que ens han de permetre després seguir treballant, perquè la bretxa no s'acaba. A la primera taula dèiem continuem amb les competències digitals i estem parlant de competències digitals bàsiques encara, i no estem arribant a assolir els objectius. Com ho plantegeu, això? Aquesta és la part més interessant, però molt. Això es podia fer de dues maneres. Es podia posar... Era difícil, però es podia agafar una part del pressupost i posar-lo a màrqueting digital, inundar els nostres aparells de publicitat i veure què passava, amb un cert risc, i una certa rapidesa, com tots sabeu. Tu sol, màrqueting digital, en coneixem d'aquests, i publicitat, i publicitat, i publicitat, i diners a publicitat, i així fins que arriba, o fins que arriba i cau. Em sembla que hem optat per una altra via, que és anar-hi acompanyats. Anar-hi acompanyats sempre és molt més lent, però molt més enriquidor. Per què? Perquè amb aquests contactes que heu fet, que és impressionant, 500 en 4 comarques, o nosaltres escoltant a moltíssima gent, n'hi ha molts d'aquests que són profundament esperançadors i d'obrir oportunitats de col·laboració en el futur. Per tant, això ens deixa un pòsit a les institucions que ens hem trobat i hem col·laborat amb això grandíssim, perquè almenys nosaltres com a universitat oberta, que ja som prou marcianos en moltes coses, a aquestes entitats el missatge que els donem és apropieu-vos d'aquest valor que tenim en aquesta societat, que no ha caigut del cel ni de cap iniciativa privada, que l'ha fet la societat, que es diu Universitat Oberta, que està a les vostres mans i que en podeu fer el que necessiteu pels vostres recursos. Això pot tenir moltes formes. Ara, preocupats per les competències digitals i podem seguir treballant, però ens pot enriquir moltes realitats de molts punts del territori, de la mateixa manera que segurament pensant en vosaltres les competències digitals no s'acaben amb aquesta onada i tenim feina en el futur. I per tant ens permet teixir un seguit de relacions. Per tant, almenys per nosaltres el futur és molt bé tot el que hem aconseguit fer o aconseguim fer en aquests mesos amb un programa de capacitació digital específic, però ni amb això s'acaba la capacitació ni la digital, sinó que tenim molta feina en el futur i són portes que hem obert per col·laborar i per cooperar, i per tant intentem fer-ho de manera sostenible. Això vol dir que no és ràpid, això vol dir que no podem quedar i demà passat estar fent una cosa perquè la reflexionem, ens encaixa, etcètera. I per tant aquesta és una visió que penso que almenys nosaltres proposem que sigui una versió positiva de fer relacions d'aquesta manera per treure'n un profit a mig i llarg termini, cosa que avui en dia ja sembla que ha passat. Us en recordeu de quan pensàvem en les coses a mig termini? No tenim debat, no? No sé ben bé per on tirar, però sí que estem treballant. Ho va empènyer molt el Ricard, i ara tu estàs molt incorporada, la directora,
i molt bona part de l'equip professional de polítiques digitals en el desenvolupament, en la concreció d'una estratègia nacional contra la bretxa digital o per la inclusió sociodigital, o no sé exactament com es donarà a conèixer quan estigui dissenyada i dibuixada, però el que sí és molt evident, i és un encàrrec de govern, és molt evident que els agents al territori, però també les empreses, que avui han sortit poquet, però tenen un rol fonamental perquè són les que dissenyen les tecnologies amb les quals hem de funcionar, les administracions i la ciutadania en general han de tenir un rol molt important. Llavors, després que el després que és igual, és el després d'acabar el finançament concret que ve d'aquí, però és igual perquè ho traurem de sota de les pedres per continuar treballant, al final, per aconseguir aquest objectiu d'una societat cada vegada més, i una economia cada vegada més digital i més empàtica amb la ciutadania, diria jo, que és, si més no, una de les grans aportacions de Més Digitals, és aquesta empatia, aquesta capacitat d'escolta que estem tenint al territori. Laia, vols afegir? No? Jo crec que hauríem de pensar, recollint el que vosaltres estàveu mencionant, que aquí tenim els convençuts. Normalment el que ens passa és que quan estem en aquests actes venim els convençuts, els que no estan convençuts no els trobem i és aquesta la dificultat de com ens relacionem amb qui no hi és. No sé si aquesta reflexió, si aquesta consulta vosaltres també la patiu des dels punts TIC, de veure quin públic tenim, quins són els nostres destinataris, qui se'ns apropa i veure com aquells que no estan convençuts on són, quins altres espais de socialització tenen de referència. I crec que aquest és un punt important, que és un treball que no s'acaba aquí, que no tenim la resposta dintre de la taula segurament, i si em dieu que teniu la resposta doncs és molt guai, però que forma part dels reptes, que no s'acaba amb els projectes que hem presentat avui, però és que a més, en la continuïtat, aquest debat sempre l'haurem de tenir present, de com seguim, com accedim, com veiem els que no estan convençuts. Qui vol respondre a aquesta pregunta? Qui vol dir el pla B i el pla C que hagi impulsat des del seu punt TIC, seu punt Òmnia? Hola. Jo no soc ni punt TIC ni punt Òmnia, ja hem parlat abans, però sí que estic... Presenta't, que és interessant que la resta et conegui. Estic a la FATEC, que és la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya. Amb la Laia he parlat per telèfon, perquè em va enviar la Fundació PINAE amb ella, i ara començarem a treballar la vegueria del Penedès. Però a mi em fa l'efecte que no entenem massa el que és la gent gran. Per què? Jo visc a Argentona, més o menys culturalment, és una miqueta alt, no? Però es fan regularment cursos per digitalització, per la bretxa o per l'escletxa digital. Sempre són els mateixos. Per què? Perquè desgraciadament som gent gran, no tenim massa memòria, els aparells, jo quan era petit tenia que parar de jugar a futbol perquè passessin els carros, ha canviat la meva vida constantment, jo entenc alguna cosa d'ordinadors, però demà ja no hi entendré gens perquè haurà canviat tot. I llavors volem que en 15 hores o en 8 hores o en no sé què, aquestes persones que amb prou feines saben escriure el seu nom, aprenguin moltes coses.
I llavors no pensem que quan surten per la porta després que els ja heu explicat tot aquell rotllo ja no se n'en recorden. I hauria d'haver-hi una política de seguiment. No? Per exemple, dir, escolta, quan arribis a casa envia'm un WhatsApp. I amb la UOC, si no saben obrir l'ordinador, no es podran connectar. Llavors, la UOC és per ja alumnes avançats, per dir-ho d'alguna manera. Però també podria ser una connexió entre el més digital i la UOC, que els qui deixen el més digital, que més o menys en saben, poguessin continuar i que la UOC els ensenyés a relacionar-se dintre de les xarxes, perquè l'únic que volen per aprendre, la gent gran, jo me'n refereixo, ja si són més joves ja no ho sé, però la gent gran el que volen és relacionar-se, no estar sols, estar amb el telèfon i no estar sols a casa, saber que poden parlar amb la Pepeta, amb el Mercè, amb el Josep i amb no sé qui. No sé si ho heu pensat, el fet aquest de mentoritzar una miqueta fora dels cursos a tota aquesta gent. No sé, és això. Molt bona aportació, moltes gràcies. La necessitat és el que tu comentes, és a dir, jo crec que has encertat en l'anàlisi que has fet i és una que hem vist amb el Més Digitals des que vam començar, ja que majoritàriament el públic que estem arribant són persones grans, no? I també ho comentàvem un dia amb l'Ester, que a vegades no és tant el que aprenen, sinó el fet de trencar l'aïllament social i afavorir aquesta socialització amb persones que potser necessiten aquesta interacció social. És a dir, que això sí que ens hi hem trobat. Sí que és veritat que nosaltres el que intentem fer és adaptar molt els continguts, és a dir, el que no pretenem és fer-ho tot si el grup no pot fer-ho tot. Hi ha persones que, tot i tenir un nivell similar, hi ha molta diferència. O sigui, el que ens estem trobant és que és molt difícil fer grups que tinguin gairebé tots el mateix coneixement, perquè potser et diuen que saben utilitzar el WhatsApp, però l'Evan posava d'exemple l'altre dia que, per exemple, no sabien posar la majúscula. I molts a vegades el WhatsApp l'utilitzen enviant notes de veu, ni escriuen. Per tant, hi ha molta disparitat a dins dels grups i per això els nostres formadors i formadores el que intenten és baixar expectatives, partir sobretot de les necessitats dels participants d'aquell grup, intentar, després de la primera sessió, veure de tots els continguts que tenim del Més Digitals com podem adaptar-nos al que realment els hi necessiten, el que realment els hi motiva, els interessa i necessiten. Per tant, no es tracta d'aprendre molt, sinó d'intentar aprendre algunes coses i si surten d'allà amb, havent fet relacions socials, fantàstic, i dos, havent après que si poses la mà així, fas una foto si tens un Android, doncs meravellós. Vull dir que al final la idea, almenys que tenim nosaltres, no és més que aquesta, de que puguin sortir de casa, familiaritzar-se amb l'ús del mòbil, perquè és el que us comentava, molts cops el problema que ens trobem és que tenen por, i la por bloqueja. Per tant, no faig res. L'únic que faig és fer una trucada al meu fill o a la meva filla, al meu net o a la meva neta, però jo no apretaré aquí perquè potser si apreto aquí acabo a no sé on i em roben els diners. Per tant, el de la banca online, ni pensar-ho, entrar-hi. Vull dir que al final és una mica perdre la por, preguntar, sobretot, i acompanyar-los durant aquestes 15 hores. Sí que és veritat que no podem oferir-los més, malauradament, per això aquesta complementarietat, que crec que l'Ester ho comentaves al principi, amb aquells recursos que ja existeixen, ja sigui equipaments cívics o centres cívics municipals que estiguin fent formació en competències digitals, complementar-ho amb la seva oferta i també amb la xarxa Òmnia que ja està fent els punts Òmnia que ja estan fent aquesta tasca i que ja acompanyen aquests participants. Però sí que és veritat que una de les preocupacions que compartim amb la Generalitat que traslladava l'Ester és i després què passarà? Després tota aquesta gent quan necessiti d'aquí 6-8 mesos recuperar els continguts perquè ja no se'n recorda com fer les videotrucades perquè ja no ho ha posat en pràctica, perquè ho va fer un dia i ja no ho ha tornat a fer, doncs qui els ajudarà? I aquí jo crec que sí que hem d'anar ja pensant en el demà. Estem com jugant sempre entre la necessitat d'impactar un volum important perquè va d'això, la major acció de digitalització sobre la capa de la bretxa que s'ha fet a la Generalitat o que s'ha fet a Catalunya
i el trobar què és el que necessita cada col·lectiu. I creiem que no és gens senzill. No? L'altre dia, per aquí hi ha l'equip més digital, que és l'equip que treballem conjuntament des del despatx de la Gene per dissenyar les solucions, i intentem que no sigui el treball des del despatx. No? Llavors la Imma em deia que he anat a visitar una de les accions formatives que es fa una de les residències, no? Residències de gent gran. I jo tinc molts dubtes de que això... I teníem un debat de si era prou significatiu anar a una residència a ensenyar als residents com fer videoconferència amb la seva família. Si amb això n'hi havia prou, si amb això podríem considerar que el programa estava tenint èxit, no? En aquella residència. I teníem com aquest debat que igual estic ficcionant una mica perquè no era en aquest context, però bueno, estic fent una mica el storytelling de la situació i consideràvem que sí, no? Perquè si el que aquelles persones necessitaven era justament això i del món digital el que necessiten és això el que els oferirem. No? Però d'una altra banda estem a l'extrem oposat, estàvem fent una formació amb un grup de dones que són dones treballadores de la llar, que tenen una situació de semigrants, no? Aquesta etiqueta ara en aquests moments, soc una persona migrada, i que han sentit dir que hi haurà una nova aplicació perquè la gent que les contracta facin la prevenció de riscos laborals amb elles i que això es farà per internet. No? I aquelles treballadores, amb les quals eren futures estudiants del mes digital, ens deien ostres, és que nosaltres tenim claríssim que o nosaltres ensenyem als empleadors i empleadores a fer això o no tindrem mai aquesta formació o aquesta garantia de la protecció de la salut, de la nostra salut a la nostra feina, que és casa seva. No? Llavors, vam dir, perquè vosaltres pugueu ensenyar als vostres empleadors, que ja és trist, als vostres empleadors a fer-vos la prevenció de la salut, vosaltres heu de saber com funciona aquesta aplicació. I ens hem ficat en una aventura i un compromís amb elles d'ensenyar-les el que elles necessiten per poder resoldre aquesta qüestió superconcreta. Bueno, és el que elles necessiten. Que jo voldria ensenyar-les a desplaçar-se per la ciutat a través dels mapes digitals, però és que em diuen, és que nosaltres això, perdona, que venim de Colòmbia, d'Equador, de l'Àfrica tropical. O sigui, has d'ensenyar a mi? No, jo el que necessito és justament això, amb això estem treballant. Podem fer això 30.000 vegades? No, però ja intentarem fer com a catàlegs, no? O d'altres persones que també amb la situació d'immigrades em diuen és que jo el que necessito és la carpeta digital de la Generalitat, perquè allà tinc les meves coses. Els cursos que he fet, el no sé què, la meva titulació, la meva documentació, perquè ja l'he ficat una vegada i la puc consultar des de qualsevol banda. Llavors jo perdo la llar, haig de canviar, canvio d'empleador, m'haig d'anar a Olot o d'Olot tornar a Barcelona i a la carpeta del ciutadà tinc les meves coses, els meus processos, la meva documentació, la meva relació històrica amb la Generalitat. Bueno, farem un curs sobre això. És una mica això, oferir a cada col·lectiu el que necessita. Amb la Federació d'Entitats de Gent Gran el que estem treballant és cursos que permetin que explorin totes aquestes eines. Amb el sistema bibliotecari de Catalunya el que estem treballant són cursos que fomenten la lectura, l'accés a la cultura digital, perquè és allà on es posa el foc. Per ahí anem intentant. Una cosa molt interessant que crec que exemplifica la teva intervenció és la capacitat que tenim en aquesta xarxa de generar converses de valor, perquè si no tot el dia anem a cop d'estudi, a la gent gran li fa falta això, té aquestes necessitats, li passa això, i després quan te sentes i escoltes el que t'ha de explicar la gent gran en un centre d'aquests, et diu que vale d'acord, que això ho necessita per això, però quan parles una estona més detectes unes altres coses, quan parles una estona més i en venen 4 més t'expliquen una altra cosa i t'adones que els perfils són més diversos i més complicats i més profuns del que t'havies llegit tu en un estudi que t'havia servit per fer com serien els cursos. Llavors, jo penso que és
és molt d'agrair i és prou agraït fer aquesta tasca, però aquestes converses aporten un valor significatiu a la feina que fem a l'hora de generar i donar continuïtats a programes d'aquest tipus, perquè ens obre, en el cas de la universitat, com molt bé deies, nosaltres no podem nosaltres no podem aplanar aquest graó d'entrada, però en canvi per l'altra banda sí que podem oferir una plataforma de socialització /cultura /reflexió per a la gent gran que té aquella inquietud des d'envellir en la solitud, de quedar-se desactualitzat, ens passa a tots, és a dir, si de sobte et desconnectes d'un món actiu ràpid i a alta velocitat, situar-te en altres canals i en la nostra cultura, la universitat a l'abast, l'extensió universitària, la universitat oberta, han estat canals de participació de col·lectius de gent gran que es poden donar continuïtat, o la necessitat d'aquesta mentoria de què passa quan surten per la porta, des d'aquesta cosa tan bonica d'enviar-nos un WhatsApp quan arribem a casa fins a saber que estem connectats per compartir determinats continguts que no són els de sempre. Per què? Perquè hem estat un curs que ens ha impactat d'una determinada manera. Per tant, lliçó que ens emportem ja d'entrada d'aquesta, però amb aquest esperit d'adaptació per a aquests programes i pels que vindran després, perquè això no s'acaba aquí, vull dir que... Nosaltres tenim més per xerrar, per parlar-nos, no sé si hi ha alguna pregunta de públic, potser el que podem fer, o de l'streaming, potser el que podem fer, també plantejo que podem nosaltres com deixar de separar, plegar la part aquesta que ens fa difícil la relació, i amb perdó del públic de l'streaming, però crec que el que seria interessant per nosaltres és que puguem parlar sense micros, que conegueu el projecte, que ens pregunteu tot el que no hi hagi aquesta distància entre públic i perquè els d'aquí som com vosaltres, estem amb el mateix objectiu i jo no sé com ho veieu vosaltres, si creieu que podem deixar per aquí el debat i nosaltres baixar i continuar fent un networking, fent una conversa per saber d'on veniu, què teniu, a no ser que algú digui que té moltíssimes ganes de que li passem el micro i li preguntem de quin punt ve i què fa en el seu espai. Si dieu que si no hi ha mans aixecades a la una, a les dues, doncs jo agraeixo moltíssim la taula, és un plaer com sempre, aprenem moltíssim, aprofitem aquest espai ara de relació que ens ha donat el temps, que no sempre el tenim, i parlem-nos. Moltíssimes gràcies.